Molt bona tarda, senyores i senyors. Benvinguts a aquest temps eh, que dediquem de dilluns a divendres, aquesta setmana d'una manera una mica especial, perquè el di... jo us tenim un dia festiu entremig, a comentar tots els temes que són actualitat. Una actualitat que des del punt de vista informatiu i polític ve marcada bàsicament, ja ho saben vostès, pel tema d'aquesta precampanya electoral en la que ja aquest cap de setmana s'han presentat eh, propostes polítiques, per part, en aquest cas, de Convergència i Unió i de, també el Partit dels Socialistes de Catalunya, unes propostes polítiques d'aquelles de sobre blanc que ja estan començant a despertar doncs, opinions contraposades de tot tipus per part de totes les formacions polítiques. Però això ho analitzarem i ho comentarem amb el segon tram del programa perquè aquesta primera part, la que ens ocupa dintre d'aquests primers minuts amb els que eh, doncs, ens dediquem a analitzar amb la profunditat que ens dona el temps amb alguns temes d'actualitat, Avui està amb nosaltres la subdelegada del govern a Lleida, que és la senyora Ima Manso, per eh, comentar doncs, eh, tots aquells aspectes que volem conèixer dintre de les seves atribucions, que l'altra vegada que va venir aquí, ens hagi vingut, les va pormenoritzar totes, són moltes, i per tant doncs, eh, tindrem temps de comentar només algunes d'elles. Senyora Manso, bona tarda. Bona tarda. Benvinguda a aquesta casa. Moltes gràcies eh, per convidar-me. Per per, algun, per començar, per algun dels aspectes que començarem a, a tocar en els propers minuts, sí que m'agradaria recuperar un d'aquells temes que suposo que serà recurrent al llarg de les diferents entrevistes que anem mantenint, però que suposo que per una zona de Lleida és molt sensible, i és el tema de, de talar. Començarem per talar perquè sí que s'havia garantit fins a final d'any eh, l'activitat, d'una manera més o menys normal, però eh, quan toquin les camparades per entrar al 2013, de moment no tenim eh, o no sabem què és el futur, quin serà el futur d'aquestes instal·lacions, d'aquesta infraestructura. Sabem alguna cosa? No, de moment no hi ha cap nova informació sobre talar. Jo ja vaig traslladar al ministre totes les inquietuds del territori. Ells coneixen molt bé que és necessari talar en aquest moment pel territori, però bueno, estem dintre d'una situació econòmica, com ja sabeu, de crisi, i suposo que prendran la decisió que ells considerin que sigui més adient, però sempre tenint tota la informació de l'important que és talar pel territori, que és el que jo transmet ja moltes vegades. Eh, parlant de defensa, doncs, eh, no deixem aquest, eh, aquest bancal, perquè també durant aquests dies, encara que sigui un tema doncs, que potser ja està arxivat, eh, bueno, ja estava arxivat quan va passar pel nord de la província. Després alguns F-18 van començar a volar eh, per, sota la, per sobre de la zona del Pla i alguns dels alcaldes doncs, van manifestar doncs, el seu malestar perquè no estaven informats, perquè consideraven que aquest tipus de vols justament en aquest moment eren una mena de provocació per la situació que s'està travessant a nivell de Catalunya des del punt de vista polític. Mm, Què jo, hi ha? No, jo, la Vés veritat, plegat. és que em va trucar el president de la Diputació per preguntar-me sobre el tema. Llavors jo doncs, vaig trucar al Ministeri de Defensa i vaig parlar amb el Ministeri de Defensa i em van dir que això entrava dintre de la normalitat, uh -huh. que aquests vols s'havien fet sempre, que són uns plans de vol que sempre són els mateixos, sempre s'han fet, i a més a més me van dir que fins i tot aquest any s'havia fet menys per, per la qüestió de la crisi, no? pel problema de la crisi, doncs s'havia disminuït aquestes maniobres però que aquestes maniobres s'havien fet i se continuarien fent i que si a alguna persona li molestava, doncs pues que, que ho sentien moltíssim i, bueno però que entrava dintre de, de la normalitat de, de les maniobres. I clar, per un costat, a mi el que m'estranya és que primer me preguntis per talar i hi hagi gent que té tant interès perquè els militars quedin aquí i després no entenguin que els militars tenen que fer les seves pràctiques perquè, a més a més, tenim aquí al costat la, la base militar a Saragossa mm -hmm. i llavors és lògic que hi hagi maniobres com ha hagut tota la vida, està dintre de la normalitat. Anem a parlar d'una altra situació, a veure si és normal o se surt una mica de la normalitat, perquè un edil del Partit Popular de Balaguer va presentar, doncs no fa massa dies, una denúncia, o una denúncia, o va fer un comentari a la subdelegada del govern, o a la subdelegació del govern, pel fet que a Balaguer, com a d'altres ajuntaments també passa, la bandera espanyola no neix al costat de les altres banderes. Um, jo no sé quin tràmit se segueix en aquests casos, perquè suposo, pel que ens han comentat alguns alcaldes i alguns ajuntaments, doncs, que ja per norma o no tenen banderes o només figura la bandera catalana, um, quin és el tràmit, quin és el procés que se segueix en aquests casos, quines conseqüències pot portar, si hi ha algunes, Mira, nosaltres una de les atribucions que té la subdelegació del govern és, és precisament fiscalitzar les actes. Nosaltres eh, estem demanant a tots els ajuntaments que no han enviat les actes dels plens, dels ajuntaments que nos les tenen que enviar per llei. A més a més, se pot fer telemàticament, o sigui que és una cosa ràpida i que no hi ha cap problema. Llavors nosaltres analitzem aquestes actes per veure que no hi ha il·legalitats, perquè des de la subdelegació del govern precisament el que tenim és que garantir als ciutadans que en cap ajuntament se faci cap il·legalitat. Il·legalitat ja sigui com augmentar el capítol 1 de personal, és a dir, que en època de crisi no es pot contractar més personal que l'any anterior, la despesa de personal no pot augmentar, després que no es facin acords que vagin en contra de la llei i un d'aquests acords en contra de la llei podria ser, per exemple, dir que l'Ajuntament no es penjarà la bandera espanyola. Això aniria en contra de la llei. Si nosaltres... Però això es diu en un acte? Podria estar en un acte. O sigui, nosaltres actuem per dos motius. O perquè hi ha una denúncia expressa, que hi ha un ciutadà que presenta una denúncia. A nosaltres, si un ciutadà ens presenta una denúncia, no podem fer dejació de funcions. És a dir, hem d'actuar. Llavors, què se fa en aquest cas? En el cas de que hi hagi una denúncia o en el cas de que en un acte de ple es digui que no es ficarà la bandera espanyola? Llavors, en aquest cas, ja per un, un motiu de leialtat institucional, jo el que faig és que envio una carta a l'alcalde que m'expliqui per quin motiu no hi és la bandera espanyola. Uh -huh. Perquè podria ser que, per exemple, com ja s'ha dit, estigués a l'abogaderia i digués... Això passa de molt a Solsona abans. Vale, doncs pues ara que no, que no fos que, que estigués a l'abogaderia o qualsevol problema, no?, llavors el eh, que pot passar és que una vegada rebin la carta que fiquin la bandera. Eh? Com ja ha passat en alguns municipis que s'ha ficat la bandera una vegada s'ha rebut la carta. I després, segons el que contestin, doncs eh, aquesta informació se trasllada a la delegació del govern que és la que és competent. En el cas d'acords de ple que veiem d'un qualsevol tipus, bandera inclosa, veiem alguna cosa que no ens sembla legal, nosaltres no decidim si és legal o no, sinó que ho preguntem a l'abocat de l'Estat. Li pregunto per un, un cas concret, que alguns ajuntaments s'han declarat territori independent, lliure eh, i soberà. Em sembla que és aproximadament eh Aquestos, aquests ajuntaments, quan es declaren eh, doncs, amb aquests termes, estan incomplint la llei? Nosaltres hem demanat a l'abocat de l'Estat un informe sobre plans, aquests eh? casos. Sí, i està en aquest moment en l'advocacia de l'Estat. En el cas de que l'abocat de l'Estat, que no és qualsevol, sinó que és una persona que ha fet una oposició, que té un estudi i sap interpretar la llei, no ho fa jo decidir si això està bé o malament, en aquest cas, segons com sigui l'informe, nosaltres actuarem en conseqüència. De quina manera s'ha pot actuar en aquests casos? En principi seria enviar-ho també a la delegació del govern, perquè és la delegada del govern la que és competent per emitir, per exemple, un requeriment i emitir un informe de, o un, per exemple, en el cas en aquest cas, abans d'enviar-ho a Barcelona eh, jo el que faria és, des de la subdelegació del govern, dir que, que això és il·legal i que rectifiquessin, no? Uh -huh. O sigui, sempre com el cas de la bandera, no? Donar una oportunitat de rectificar, perquè potser no ho saben, que és il·legal. Llavors, si rectifiquen no passa res. Ells també poden tenir advocats i, poden, sí. i els poden dir que potser hi ha alguna escletxa per, una, per, què, per un, un ajuntament es pues... pot declarar independent territori lliure. Nosaltres ja t'he que això ho teníem a l'Advocacia de l'Estat. Llavors, segons el que digui, nosaltres enviarem a l'alcalde l'informe dient si això és legal o és il·legal, pot rectificar. Si no rectifica, llavors és quan nosaltres ho enviaríem a Barcelona, que la delegada és la competenta per, per emitir un requeriment o, per, o fins i tot portar-ho al conten, contenciós administratiu. Però de moment no hi ha hagut cap resolució per cap d'aquests ajuntaments, no tan sols de Lleida, sinó alguns de Barcelona, Girona, que eh, s'han pogut declarar d'aquesta manera. No, de, de moment, moment està en l'Abogacía de l'Estat, que està estudiant els casos perquè nosaltres volem ser molt seriosos i quan si fem algun tipus d'acció que sigui amb tota la legalitat perquè el principal per nosaltres és complir la llei i sobretot garantir als ciutadans que s'està complint la llei. Eh, senyora Manso, avui la presidenta del Partit Popular de Catalunya, no, ja verà per què li dic, eh? Eh, ha comentat que el proper govern que surti de les urnes a nivell de les properes eleccions s'haurà d'ajustar en més d'entre de, 3.000 i 4.000 milions de pessetes, que les retallades hauran de continuar perquè la situació no està per, per massa coets. Eh, això me ve a amb el tema dels pressupostos que s'han establert per aquest any. Uns pressupostos que jo entenc que a nivell de tot l'Estat estaran marcats per una determinada austeritat i que m'agradaria que, amb el, dintre del temps que tenim, poguessin pormenoritzar quines són les inversions més destacades que es faran a nivell de les comarques de Lleida. Perquè sí que des d'aquí també s'està queixant, doncs, no des de Lleida, sinó a nivell de Catalunya, de que s'està invertint en aves que van cap a determinats territoris i tenint en compte doncs, que Espanya que és una, un dels estats amb més quilòmetres d'AVE, encara no està connectat amb França, per exemple. No? Parlem de les inversions, dels capítols eh, més destacats de les inversions de l'Estat aquí, i si són tan austers, i si Catalunya, doncs, per l'aportació que fa, rep com a mínim de l'Estat el que potser li pertocaria. A veure, anem, per, anem a pams, com anem a palms, es diu. No? Anem a eh, aquest any tenim que, fer, que ten, tenim que assolir un dèficit del 6,3 i l'any que ve, de 4,5. Eh? Mm. És a dir, tenim que reduir el nostre deute. Això fa que els pressupostos siguin restrictius. Mm -hmm. Les úniques partides que els pressupostos del 2013 augmenten és les, les beques i les pensions. Són les úniques partides que augmenten. La resta de partides tots disminueixen. Entre elles, sobretot, les inversions. Bé, i el deute. El deute augmenta, malgrat augmenta menys que del, del que ha augmentat uns altres anys, però augmenta. Aquestes serien les tres úniques partides que, dis... que, que augmenten. La resta disminueix. Clar, dintre d'aquestes estan les inversions. A mi m'agrada dir que aquest victimisme no és bo ni és veritat. Per què? Perquè a Catalunya s'inverteix un 2,5% superior a la mitja si parlem d'inversió de, de real. Després, si parlem d'infraestructures, he de dir que es parla molt de l'AVE a Galícia, però la, la província que més diners rep de tota Espanya és Barcelona. Per què? Perquè té el corredor mediterrani. I és una inversió molt forta. Uh -huh. És a dir, dintre de Catalunya tenim Barcelona, que és la que s'emporta la major part de la inversió que ve cap, cap a Catalunya. Com és lògic? Perquè també són els que més contribueixen. Una vegada dit això... A Lleida tenim 51 milions d'euros per infraestructures, eh, que és el que normalment la gent li preocupa. També m'agradaria dir que l'any passat els 63 milions d'euros d'infraestructures se van executar completament a Lleida. S'executaran completament. És a dir, aquí no quedarà pressupost sense executar d'aquest any i si de mi depèn, l'any que ve, tampoc. Uh -huh. Com gastarem aquests 51 milions d'euros? Perquè a nosaltres, a mi particularment, i a tots els lleidatans, ens agradaria que es fes tot però s'ha d'actuar per prioritats. Quina és la primera prioritat del govern en aquest moment? Pagar el que es deu. Ja vaig anunciar fa uns dies que es pagarien totes les expropiacions. Es devien 14 milions d'euros, aquest any se pagaran 12 milions d'euros i ja per els pressupostos de l'any que ve està la resta de diners per pagar totes les expropiacions. Llavors, primer de tot, pagar el que es deu. D'aquests 51 milions tenim 19 milions per pagar obres atrasades de fa anys. Després, si parlem... Obres fetes. Fetes i, I, no pagades. I, no pagades, i part de les expropiacions d'aquests dos milions més que falten d'expropiacions. Mm. 19 milions d'euros. Després, tenem 15 milions d'euros per tot el que seria temes de seguretat i manteniment de lo que ja està fet. Perquè el que no podem fer és carreteres que tinguin deficiències no actuar sobre aquestes deficiències. Amb el que ens queda, tenim el que tenim. Llavors, a l'hora de decidir en quines carreteres invertíem aquests milions, bueno, també a l'A22, eh, que és la... Sí, aquesta és una de les que, òbviament, s'havia de preguntar, perquè està a autovia. L'A22 vale, es devien 8 milions d'euros de lo que ja estava fet. Però no són els 19 milions anteriors, no, sinó d'obres que s'han fet ara. També s'han de pagar aquests 8 milions. I després tenim l'A14, que és la prioritat del govern. Clar que també ens agradaria, també ens agradaria connectar-nos perfectament amb l'A27, amb Tarragona, tota l'autovia, tot això de què es parla. Però mira, en aquest moment nosaltres estem ben connectats a Nosca, ben connectats en Saragossa, mm. ben connectats amb Barcelona. Pagant, a Saragossa pagant, no? No, bueno, una part. Una part. Bueno, una part, però també... Des de Fragà fins a Saragossa. Vale. Pagant. Però estem connectats. Vale? Estem connectats amb Barcelona. Estem connectats a Tarragona. Sí. Quina és la nostra la nostra... pagant. pagant. Pagant, però estem connectats. On no estem connectats, que és la nostra prioritat? Amb el Pirineu. Amb el Pirineu sí. és on estem ni pagant. Però amb, amb el cas de Tarragona no seria sensat, sensat, eh?, vull dir, ja no parlo d'econòmicament de, de eh, greu, sensat, la recuperació, el rescat d'aquests peatges. Sí, és una de les possibilitats que s'estan barajant en aquest moment. El que passa és que això també costa diners. I la nostra prioritat, a part de pagar el que es deu i a part de que les carreteres estiguin en condicions, és la connexió amb el Pirineu. Uh -huh. En aquest moment hi ha una deficiència de connexió amb el Pirineu, que seria l'A14. Tenim el tram de Lleida-Rosselló. Pues per Lleida-Rosselló, ja, per aquest any, hi ha ja 1,7 milions d'euros. Això donarà per fer-lo? Això per un tros, almenys el d'aquest any, perquè és que aquesta obra tardarà anys en fer-se, però almenys per començar a treballar ja hi ha. Ja. Per treballar aquest any, ja hi ha. Ja. I després de l'altre, de l'altre, de Rosselló, Almena, uh -huh. faltaven de pagar 5 milions d'euros. Doncs això també es pagarà. Està acabat, però faltaven 5 milions d'euros. O sigui que el tram aquest s'invierteixen 7, 7, algo milions d'euros. Uh -huh. vale? Llavors, clar, doncs amb tot això ja assolim tot el pressupost. Després també està la travessia de Gerri de la Sal que també és una altra, de, una altra de les nostres prioritats. Allí també un dia d'aquestos ja aniré a explicar el projecte a l'alcalde que se farà. Uh -huh. O sigui que, que tot s'està pagant tenint en compte unes prioritats que ja l'he dit quines són. Que ens agradaria que se fessin moltes més coses, clar, però tenim 51 milions d'euros. O sigui que creia que aquests 51 milions d'euros, 40, són per pagar. Són per pagar. O sigui, sí, sí, no, sí, aquests sí, sí. 51 milions no es veuran eh, traslladats a les infraestructures perquè són per no, pagar. No, es veuran, eh, suposo, ja a partir del 2014, que ja tindrem pagat el que devem, però clar, és que el que no em trobo just que en aquests moments de crisi econòmica en què els ciutadans tenen moltes limitacions a l'hora d'adquirir crèdit, que l'administració estigui devent diners, i sobretot en el cas de les expropiacions, diners de fa molts anys. Uh -huh. És a dir, primer, pagar segon seguretat i tercer estava una prioritat que en aquell moment per nosaltres la prioritat és el Pirineu. Subdelegat, un tema eh, hi ha poquet, perquè eh, aquests dies, amb aquest horari, anem justos de tot. De temps, també. Eh, avui, és notícia d'avui mateix, perquè avui sembla que la Guàrdia Civil ho ha donat a conèixer, s'ha fet... Eh, bueno, s'ha a un home de 37 anys, a Arinsal, amb 3.500 paquets de tabac valorats amb 15.000 euros. El tema de la crisi està incrementant l'activitat a nivell del que és la duana, bé sigui eh, per fer sortir o per fer entrar diners per una banda, o per incrementar doncs, el, en fi, tot aquest tema de, del tabac a la zona de, de la El contraband de tabac ha augmentat un 82%, és a dir, hi ha un gran augment de, de de tabac. I en el cas de, de divises, 1,3 milions d'euros, que va ser lo, el total de l'any passat, gairebé ja l'hem hem assolit aquest any. És a dir, sí, hi ha, hi ha un augment, hi ha un augment, de, de tabac, de contrabat de tabac i, i de divises, no? Uh -huh. Hi un moment, i també, vull dir que també són els mitjans i la pròpia Guàrdia Civil, que cada vegada està més organitzada. Ja sabeu que ara també tenim tenim uns gossos que s'encarreguen precisament d'això, de, del contraband bueno, de les divises, del uh -huh. tràfic de divises, i són uns gossos que de seguida detecten quan es passa diners. Uh -huh. O sigui que per un costat la crisi ha fet que, que hi hagi aquest moviment de diners i aquest moviment de, de contraband de tabac, però també els mitjans de la policia, bueno, de la Guàrdia Civil en aquest cas, fan que s'agafi molt més del que s'agafava abans. Però no s'ha detectat dret organitzada. Seria el menudeo que es uh -huh. diu, eh? És a dir, persones particulars. I ja acabem només fent un apunt d'una cosa que encara no ha passat però que suposo que el dia 14 tindrà lloc, que és el tema que avui s'ha presentat, eh, doncs s'ha presentat per per demanar l'autorització d'aquesta vaga general eh, convocada doncs per eh, les forces sindicals majoritàries. Des de la subdelegació del govern, de quina manera s'actue, de quina manera s'implique, s'involucre eh, la subdelegació del govern a l'hora de eh, doncs facilitar, eh, coordinar forces eh, perquè això doncs en funció de la gent que vulgui aturar i la gent que vulgui anar a treballar, ho pugui fer amb tota normalitat. Home, garantir que la gent pugui anar a treballar o no, això és cosa dels Mossos d'Esquadra, sí. perquè està dintre de la Seguretat Ciutadana i no en compet a la subdelegació del govern. El que sí que nosaltres fem és fixar els serveis mínims de l'Administració General de l'Estat. Se pacten quins són els serveis mínims que, que farà l'administració en aquests casos i a més a més rebem informació dels incidents per part de, no solament dels Mossos sinó també de la Policia Nacional i de la Guàrdia Civil i llavors el que fem és traslladar tots els índes de participació igualment que les incidències que pugui haver a Madrid al Ministeri de l'Interior. És a dir, aquella nit estem tota la nit de guàrdia eh, doncs per si passés alguna cosa i a més a més per traslladar la informació a Madrid de tot el que passe. Vale. Doncs ho hem de deixar aquí Ima Manso, subdelegada del Govern de l'Estat de Lleida gràcies per haver-nos acompanyat com a mínim, també he vist que per part de la, de la subdelegada ha fet eh, doncs, a, a, a aquest esforç per sintetitzar al màxim les respostes eh, la, la ho, he intentat, ho he intentat eh? Doncs eh, gràcies per haver-nos acompanyat Gràcies i a vosaltres Que la propera tinguem també més temps de, per comentar les coses eh, En fi, amb, amb, amb més temps, en definitiva Gràcies Moltes gràcies a vosaltres